Siento que estás tan lejos que ya no siento nada. Això que escoltau és Ja no siento nada, el darrer single de Mood, una banda mallorquina de pop-rock en castellà que va sorgir el 2021 amb l'objectiu de transmetre energia en les seves cançons i aconseguir que la gent s'ho passi bé en els seus concerts. És un grup que presentam un directe molt potent, amb un estil pop-rock cantat en castellà, i el que volem transmetre és molta energia en els nostres directes, en els nostres concerts, i que la gent senti aquesta energia i aquest missatge. En poc més d'un any, des de la seva creació, ja han fet diversos concerts per diferents locals de Palma i es preparen per donar una passa més, actuar en el pròxim Mallorca Live Festival. Ho faran el 18 de maig. Justo vamos a tocar en el mismo escenario en el que estuvimos viendo un concierto y los dos mirándonos y diciendo, hostia, si tocamos aquí el año que viene, y pura casualidad, vamos a tocar ahí. O sea que súper, súper contentos. Si encara no us coneixeu, teniu l'oportunitat de fer-ho en el seu pròxim concert, que serà el pròxim divendres de 7 de març a les sales Gremi, juntament amb Balenaire.